I si algun dia prohibim les pilotes de goma, he pensat en fer servir... Què? Això! Mossos d'Esquadra, perquè les càrregues policials també poden ser divertides. Iupi, hei, hei! Aquesta merda no és dissuasòria. Evidentment, perquè encara no he tret el pitorro. Felip, tu coneixes el vuitè manament, el de no mentiràs? Què és això? De la Bíblia? No l'he llegida. Em cau malament Jesucrist. Va ser el primer, per la flauta. Em refereixo a l'incident del 14N. Els forenses han dit que la ferida de la noia la va provocar algun tipus de projectil, algun tipus de pilota de goma... Va, els metges s'equivoquen molt. Si no, de què tens acudits de... Doctor, doctor! Felip, m'estan atabalant molt amb el tema i jo tinc molta paciència. Parlo com un rector de poble, però no tinc vocació de màrtir. Espadaler, m'està costant molt entendre què vols dir. Que no penso menjar-me les teves pilotes! A quins nivells de perversió està arribant la política? Ei, ho entenc. Ho entenc perfectament. És un lamentable accident que va passar quan jo era responsable. Per tant, el responsable hauria de dimitir. Exacte. Aquí et deixo el meu bat. Com que dimitirà el bat? Has de donar la cara, no tiris pilotes fora. Collons! Quan tiro pilotes fora, per què tiro pilotes fora? Quan tiro pilotes a la gent, per què tiro pilotes a la gent? Aquests d'Unió només ho sabeu, queixar! Des d'ara mateix, i perquè quedi clar que renuncio a la violència, abandono el meu bat. Adéu, amic. No pots venir, Bernat. Ho sento. No, no em facis això. No pots venir amb mi. No pots venir. Ho sento. T'ho diu, espadaler. T'ho diu! No sé com se li pot agafar tant carinyo a un bat.